Hola, bona tarda. Bona tarda i benvinguts a tots i a totes a aquesta presentació del cicle de col·loquis de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica del curs 2019-2020. Bé, aquesta benvinguda doncs, anirà precedida... Què? Ah. Bueno, el que us presentarem ara mateix, l'ordre de presentació serà... Faig una mini presentació de dos o tres apunts. A continuació, el nostre coordinador de col·loquis, que no ha pogut venir, perquè la coordinació i organització d'aquesta sessió doncs, ha estat extremadament complicada i difícil. L'hem hagut de traslladar de dates diverses vegades i bueno, doncs, al final té lloc i és una alegria. No? El cas és que el nostre coordinador de col·loquis, l'Ignacio Suay, doncs, no ha pogut venir tampoc i farà la presentació, la introducció d'aquest cicle a través d'un vídeo que ens ha enviat. Però abans d'això, doncs, us hem passat aquí el cicle, el tríptic del cicle d'enguany, que després el podreu pegar una ullada. De fet, els cicles ja han començat. Fa un parell de setmanes ja han fet les primeres sessions sobre cirurgia de guerra aquí a la institució Milà i Fontanals. S'han fet ja alguna sessió a València i també a Granollers. I això, doncs, bueno, simplement indicar l'alegria que ens dona doncs, confirmar aquest treball que fem molt més enllà de Barcelona. No? Treballem molt a la ciutat de Barcelona, però fem moltes activitats fora de la ciutat i això doncs, és una autèntica alegria, no? Perquè d'alguna manera tenim una presència cada cop més important arreu del territori. Bé, també us volia dir dues qüestions o dues novetats. Per un costat, dir-vos que enguany tenim una periodista resident amb nosaltres i que això és una gran notícia perquè som una societat que en comparació amb altres societats i seccions de l'Institut d'Estudis Catalans doncs no té tants socis com d'altres, però som una societat, com sabeu, molt activa. I el que ens interessava molt era tenir disposada una persona que li donés visibilitat, no? a aquesta multitud d'activitats que portem a terme. Esperem que amb la Júlia Massó, que és la nostra community manager, que diuen ara, és a dir, la nostra periodista, doncs, aconseguim al llarg d'aquest curs acadèmic molta més visibilitat i d'aquesta manera doncs, bueno, doncs, més coneixement, no? de tot allò que fem. I finalment us volia recordar que tenim eleccions, la meitat de la Junta es renova ara aquest mes de novembre i que enguany el que farem serà ampliar les possibilitats de votació mitjançant votació electrònica i potser perdrem massa de població, de socis, el dia de l'Assemblea General, que és el 27 de novembre, però el fet d'obrir aquesta votació electrònica a partir de la setmana vinent i durant la resta del mes de novembre doncs, permetrà que hi hagi una major participació en l'elecció d'aquesta meitat de la Junta. Us avisarem, de fet ja us hem escrit avisant-vos d'aquestes novetats, però a partir de la setmana que ve doncs, ho posarem en el vostre coneixement. Molt bé, doncs dit això, passo ara la paraula al meu col·lega Ignacio Suay, que farà la presentació dels cicles i després farem una estona, com sabeu, de xerrada, de debat, de diàleg o de conversa, de conversatorio, que diuen els mexicans, i que potser és la paraula més adequada al que volem fer aquí, avui, perquè és, no només conversar amb elles, entre elles, les nostres convidades, sinó amb tots vosaltres. No? I després el que farem serà escoltar a un jove músic, el Miquel Muñiz, que després ens el presentaran, un parell de peces prèvies a una picaeta que farem aquí fora. D'acord? Doncs vinga, li donem la paraula a l'Ignacio. Bona vesprada, sóc Ignacio Suay i primer de tot voldria demanar-vos disculpes per no poder estar avui amb tots vosaltres. Aquest vídeo ha sigut gravat al meu despatx, així a Alacant,
però el divendres em trobaré a una reunió a València per editar un llibre. Certament m'hauria agradat molt estar a Barcelona participant d'aquesta inauguració i amb tots vosaltres, disculpeu. Per altra banda, voldria donar les gràcies. Primer de tot, gràcies als socis i les sòcies de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per enviar les seues propostes. També moltes gràcies als companys de la Comissió de Col·loquis per tirar endavant aquesta nova edició de 2019-2020. També molt agraït als companys de la Junta Directiva de la Societat i a Eva Gil pel seu treball. I finalment també volia donar les gràcies a Cèlia Marín, Itziar González, Miquel Muñiz, així com a totes les persones que esteu avui participant a l'IEC. Com sabeu, la història de la ciència és una disciplina cada vegada més especialitzada que compta amb departaments universitaris, museus, societats i revistes pròpies. Aquesta especialització és un repte per a tots. Per una banda, cal contribuir a aquestes xarxes acadèmiques, però alhora és imprescindible trobar nous públics. Pensem que és important adreçar-se no només a historiadors i historiadores d'història de la ciència o d'altres disciplines històriques, o sociòlegs, museologia, didàctica, professors i professores de batxillerat, personal sanitari, etc. Per altra banda, és fonamental també considerar altre tipus de públics, estudiants, ciutadans interessats en discutir més perspectives per analitzar la seva realitat. Es tracta, en definitiva, de fer un esforç perquè la història de la ciència siga una ferramenta útil a diferents sectors de la societat. A banda dels col·loquis, la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica també organitza moltes altres activitats, com l'Escola de Primavera, que es fa cada 2 anys a Menorca, les trobades bianuals, per cert, la propera serà el novembre del 2020 a Alacant, jornades d'astronomia i ensenyament, activitats a les places, etc. Per a mi, però, és un plaer presentar avui el cicle de col·loquis 2019-2020. Aquesta edició serà especialment productiva i tindrem unes 45 activitats. Pense que la paraula que millor les defineix és diversitat. Tenim diversitat d'activitats, ja que no només es faran col·loquis, també debats com el de avui, seminaris, taules redones, itineraris urbans, tallers de recreació històrica, etc. Totes aquestes activitats estaran repartides a diferents llocs. Molts d'elles es faran a Barcelona, per exemple a l'IEC, però també a ciutats com Granollers, Vic i Olot, i fins i tot més al sud, a València i Alacant. Aquesta varietat d'espais i d'activitats ha sigut possible gràcies a la coorganització de moltes activitats amb institucions diverses, com per exemple la secció de Ciències i Tecnologia de l'IEC, el Centre d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Institució Milà i Fontanals del CSIC, l'Institut Interuniversitari López Piñero a les seus de la Universitat de València i de la Universitat Miguel Hernández, el Museu de Ciències Naturals de Granollers, l'Agrupació Astronòmica d'Osona, la Fundació Hospital d'Olot i el grup Fotoconnexió. Per altra banda, els col·loquis hi ha una gran diversitat cronològica. Hi ha col·loquis que estudien el Renaixement i la Il·lustració. Molts d'ells es centren al segle XIX i també arriben alguns a analitzar el període d'entreguerres, la postguerra i les transicions. Fins i tot hi ha col·loquis que consideren problemes que arriben fins al present. A més, la diversitat disciplinar és molt evident. Alguns col·loquis analitzen problemes relacionats amb els rics, els tòxics i la construcció de la ignorància química i ambiental. L'inspecció d'aliments i begudes, amb els seus espais de control i regulacions específiques, són també part del programa d'aquest any. Altres col·loquis es centren a la botànica i les ciències naturals o els zoos, combinant reflexions històriques, ètiques i urbanes. La història de la medicina és una altra qüestió discutida en diferents col·loquis,
tant considerant les reformes als sistemes sanitaris com els problemes relacionats amb la salut ambiental. El món de la museologia, els problemes i oportunitats que ofereixen els museus per explicar la història i els reptes que suposa la seva exhibició és també tractada a diferents col·loquis. Altres col·loquis permeten discutir històricament el desenvolupament de noves tecnologies, com ara la fotografia, així com les possibilitats que ofereix la seva reconstrucció i replicació. Hi ha també col·loquis que ofereixen una ullada més ampla per reflexionar com es varen construir conceptes com el d'allò de natural, o bé per introduir reflexions historiogràfiques sobre el paper de la història al passat recent i els reptes que té la disciplina al futur més immediat. Esperem que totes aquestes diversitats ja apuntades siguin rebudes per una diversitat de públics i que la història de la ciència, la medicina i la tecnologia siga una clau més per a entendre millor el passat i reflexionar sobre el present. Us animem cordialment que participeu activament i sense complexos a les activitats i col·loquis organitzats i també rebre una diversitat d'opinions i respostes que continuen fent útil aquest treball. Moltíssimes gràcies. Bé, nosaltres acostumem de tant en tant i no potser amb la freqüència que voldríem convidar a persones, a professionals que no són d'història de la ciència, perquè pensem que això sempre ens permet doncs, aconseguir una mirada diferent, no? Aconseguir disposar d'altres òptiques respecte a la realitat i en aquest sentit doncs, sempre ens ha interessat aquesta possibilitat de parlar, de conversar amb persones que no es dediquen estrictament a la història de la ciència. Dit això, per a mi és un plaer i un honor perquè algunes de vosaltres doncs, ens coneixem fa temps i en altres casos no ens coneixem directament, no ens coneixien directament fins a aquesta tarda, però sí que és veritat que hem tingut notícia vostra i us hem seguit des de fa molts anys i bé, és un plaer, no? I a més amb aquesta primera fila inesperada, que és la professora Mercè Tatxé i el professor Horacio Capel, doncs, encara fa que aquesta sessió doncs, sigui més interessant i emotiva, no? Bé, dit això, presento a les nostres dues convidades i a partir d'aquí doncs, iniciarem una conversa i jo em mouré per aquí per la sala passant-vos el micro per a que pregunteu, per a que discutiu amb elles o el que vulgueu, d'acord? Bé, en primer lloc, la Célia Marín, ella és arquitecta graduada en la Universitat Politècnica de Catalunya, arquitectura, té un màster en teoria i història de l'arquitectura i tècniques de la comunicació. Això és interessant perquè és una de les persones, com amb altres col·legues amb els que treballem, José Luis Ollón, Antonio Pizza, el mateix Albert García Espuche i altres que hem comentat abans, Juan José La Huerta, vull dir, persones que es dediquen a la història de l'arquitectura i que a nosaltres, o la Carmen Rodríguez que parlàvem abans, doncs persones que ens han aportat molts elements per a la reflexió en allò que nosaltres investiguem. Bé, és màster, com deia, en teoria i història de l'arquitectura i tècniques de la comunicació des del 2011 i també és doctora, es va doctorar en el programa d'història mundial de la Universitat Pompeu Fabra amb una tesi dirigida per Enric Cucelay de Cal i Juan José La Huerta. Una tesi que porta el títol de Urbanismo moral, la destrucció de los bajos fondos de Barcelona a principios del siglo XX, similitudes i diferències con el Vieux Port de Marsella. ¿No? Sí. Desde el 2009, la Celia es profesora asociada al Departamento de Teoría e Historia de la Arquitectura y Técnicas de la Comunicación de la Escuela de Arquitectura de la UPC. De fet, forma part també del grup de recerca del mateix departament que es diu Anàlisis Crítiques de la Modernitat, Arquitectura i Ciutat. A més d'això, doncs, treballa doncs de manera més o menys precaritzada fent classes a d'altres universitats dels programes nord-americans que hi ha aquí a Catalunya
i potser això net t'interessa. I a més d'això, doncs, també fa classes a l'Escola Elisava i bé. A banda d'aquestes activitats docents, doncs, la Cèlia també ha estat consultora i curadora al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, al CCCB Lab, i també a la Fundació Mies van der Rohe des dels anys 2010, no? En més o menys. No, 2014. O 2014 en endavant. Bé, això, així, per tant, tenim a una arquitecta... També va ser la becària de l'ETCIA. Ai, la becària de l'ETCIA. Això és un altre plus. Jo tractava bé les becàries, eh? Com altres. Bueno, però el que és interessant, i amb això volia concloure aquesta presentació de la Cèlia, és que és arquitecta i historiadora, no? Que de fet són dues historiadores que, si la persona que les té, aquestes dues professions, vol, doncs li poden permetre incidir o transformar la societat en la que viu, no? I jo crec que la Cèlia té aquesta voluntat, no? En les activitats que hem fet conjuntament i en la seva mateixa recerca doctoral, l'ús de la història té aquesta finalitat, no? Per no només comprendre el passat, sinó per intentar avaluar i transformar el present, no? Bé, i amb això, doncs, més o menys presentada la Cèlia, doncs presento a l'ETCIA González, no? Potser alguns de vosaltres també la coneixereu, però crec que és important per començar a dir que ella és veïna del barri. I també que és coneixedora, una coneixedora prou experta, de fet, podríem dir pam a pam, en la Barcelona d'Alexandre Cirici. I això, doncs, ja, jo crec que és important, no? Tenir-ho en compte o recordar-ho per saber de qui estem parlant. Bueno, ella sovint diu que ha estat una arquitecta juramentada en la idea de la reconstrucció i la rehabilitació, és a dir, de no fer mai obra nova. És a dir, donar una oportunitat al que ja existeix. D'això parlarem, espero, avui. I per una altra banda, jo crec que l'altre vessant important de l'Itziar González és que ha estat un activista, no? Un activista per una cultura política democràtica fonamentada, entre d'altres eixos, en el feminisme, en l'ecologisme, el pacifisme i també en la resolució de conflictes a partir de la mediació i el diàleg. Voldria dir també dos o tres coses respecte al seu treball en aquest segle XXI. Ha estat també professora a l'OPC de composició arquitectònica, segons he pogut esbrinar, i ha format part d'equips de treball, no? Això és una cosa important, el treball col·laboratiu, que nosaltres reivindiquem amb freqüència, cercant solucions urbanístiques a partir del concurs dels veïns. Com ara la reforma de la plaça de Lesseps, 2002. Corregeix-me, si m'equivoco. O també que han cercat solucions a partir de la reconstrucció de la història col·lectiva, com ara les lluites i els inventaris fets en el patrimoni industrial de Can Batlló i Can Ricard, en el 2014. O bé que han mirat de rescatar la Rambla de Barcelona segons els seus veïns i ciutadans, és a dir, a partir de més espais per a les persones, per a la conversa, més vorera lateral, més vorera central, més bancs, més espai... No sé com aquest tema, suposo que després ens diràs alguna cosa, no sé si està tancat, però no executat. Després ens expliques. Bé, és important i decisiu que un fet, no? en aquesta trajectòria vital, entre el 2007 i el 2009... 10. La Wikipedia, algú va escriure 2009, però és 2010. M'has pillat, la Wikipedia. És que algú ha escrit la Wikipedia meva, no soc jo, i ho ha fet malament. Bueno, ha estat una de les meves fonts, per a crear això. No, 2010, ja. Sí, 2010, 3 anys. 3 anys. Sí. Pensava que era 7. 3 llargs anys. Sí, pensava que era 7, 8 i 9. Qui devia fer el meu Wikipedia devia desitjar que fossin menys. Clar. Bueno, és important el que anava a dir. Va ser regidora independent del seu barri, Ciutat Vella, aquí a Barcelona, un càrrec del que va dimitir com a protesta davant d'un greu cas de corrupció urbanística, conegut poc després com el cas Palau, i que va anar acompanyat d'un tristíssim assetjament personal. Jo m'havia apuntat aquí que d'alguna manera era la confluència a les clavegueres on es troben el capitalisme i la democràcia liberal, no? Allò fou, de fet, el seu pas a la política real, no? A l'activisme.
ja esmentat, el disseny dels plànols d'una nova democràcia. No? D'una nova democràcia que d'alguna manera té dos peces fonamentals. No? Per un costat, el desenvolupament d'aquest projecte que es diu el Parlament Ciutadà, que va arrencar en el 2012, i que és això, un lobby ciutadà que cerca el bé comú a partir de la democràcia directa o de la participació ciutadana, i de l'altra banda un interessantíssim projecte que és el de l'Institut Cartogràfic de la Revolta, que és un projecte que el que ha estat fent durant aquests darrers anys ha estat cartografiar unitats i moviments, unitats i entitats del que ella diu salut pública arreu de Catalunya. A partir, i això és important, perquè són elements que nosaltres com a historiadors de la ciència els considerem com a objectes de recerca. És a dir, ella parla a partir del coneixement, és a dir, allò que nosaltres en història de la ciència lluitem per desenmascarar, és a dir, la construcció de la ignorància, els mercaders del dubte, allò que els anglesos anomenen agnotology, no? Doncs el coneixement, perquè la construcció de la mentida és tan sofisticada que sovint doncs no és possible saber orientar-te en aquest món. No? L'altre element és el de l'empatia, i l'empatia vol dir simplement tenir en consideració a les persones. No? I doncs d'això parlarem avui. No? Nosaltres ens interessa en aquests tres eixos de ciència, ciutat i patrimoni no s'entenen sense les persones, no? Les persones que fan ciència i aquestes persones que produeixen diferents cultures científiques a la ciutat i que permeten transformar la ciutat i la ciutat transformar les mateixes pràctiques científiques. No? Aquesta seria potser la nostra mirada, des de la seva perspectiva, les persones com a centre d'atenció d'aquesta possibilitat que porta al tercer element, que és el de la transformació, la voluntat o l'acció transformadora, no? La idea aquesta de vigilar el poder. No? Bé, la Itziar i la Celia tenen d'aquesta manera en comú la voluntat d'entendre, des de la meva perspectiva, el context històric per poder recuperar formes de fer, per fer visibles processos complexos, per tal de mostrar la vida de les persones en el marc dels espais on viuen aquestes persones, és a dir, comptar amb les seves experiències viscudes. No? Això per a nosaltres és absolutament... és un calc de moltes de les nostres recerques, perquè com a historiadors de la ciència i amb aquesta voluntat que tenim d'intentar construir una història urbana de la ciutat, doncs ens interessen aquesta triple perspectiva, no? de ciència, patrimoni, ciutat, persones, pràctiques científiques en aquests espais. I bé, crec que podem tenir una xerrada interessant. Tu et sentes amb nosaltres o no? No, jo aniré amb el micro amunt i avall. O sigui, us dono la paraula o si voleu us plantejo ja algun tema de debat. O sigui... Bueno, bona tarda, bon vespre. Jo m'aniré molt bé per la sala. Fila zero, un plaer. Sí, jo. I gràcies per la presentació i per l'estona que t'has dedicat a estudiar-nos. És d'agrair. Sí, perquè no li vam fer cas i no li vam enviar els nostres currículums i ha hagut de fer tota la recerca. Bueno, moltes gràcies. Em fa molta il·lusió estar aquí. També amb la Cèlia, que com ella ha dit va ser col·laboradora del departament on jo també vaig ser professora associada. Era estupenda i ho deu seguir ara sent com a professora. Jo, bueno, ell ens va escriure i ens va fer aquesta proposta. És molt estrany que et convidin a un debat i et dediquin una pàgina sencera de reflexió, introduint el debat. I, bueno, a mi em va sobtar, li he agraït només entrar, perquè una conferència, una xerrada, comença molt abans de quan es fa visible, no? Quan es comença a construir. Llavors, clar, la sensació que vaig tenir jo, crec que la Cele igual, és que se m'estava convidant a sumar-me a una reflexió i a un debat que es tenia en el si de la vostra societat. No? Per tant, bueno, agrair-te. I en aquest escrit d'ell parlava d'això que acabes d'apuntar, patrimoni, ciència, ciutat, ens agradaria parlar d'això. No? I deia, i trobar la intersecció d'aquests tres elements o veure quin és l'espai, no? de trobada. I jo vaig començar a preparar-me una mica. No? Per tant, si us sembla, començo amb això. No? I tu
o qualsevol, no? No, jo pensava que el que hi ha de comú, o almenys per mi, entre aquestes qüestions, la ciència, la ciutat, patrimoni, al final jo pensava una cosa que al llarg dels 20 anys que porto fent urbanisme amb la gent, que és el que jo anomeno aquesta idea de cooperació en el temps, no? És a dir, el que sempre m'ha semblat més eficaç per transformar la realitat és saber fer una mica l'exercici de situar-se en l'espai i en el temps. I veure que un, i potser perquè visc a Ciutat Vella, la ciutat és una cooperació en el temps. És a dir, que l'inici de la meva crítica disciplinar, quan jo arribo a ser arquitecte, és que, per exemple, la maquinària, la tècnica actual, en la remodelació que es va fer, per exemple, del fòrum, les màquines podien desmuntar alçades de 16 metres o de 15 metres. Bueno, és l'alçada que té el Mont Tàber. I jo deia, ostres, si els romans en el territori no haguessin vist un petit promontori de 16 metres, o no sé quant té, 12, o no sé quant té, sobre l'alçada del mar, i que el van ressignificar, i van posar el Cardos, el Decumanos i el Temple, no? Perquè aquell petit promontori tenia una força increïble, jo pensava, ostres, en aquest moment, amb aquesta maquinària que pot moure, desmuntar un terreny, per exemple, una llera de riu, és inundable, per tant, no construeixis, no et preocupis, faré unes grans, unes plataformes a banda i banda i ja es podrà... Enteneu? Tota aquesta capacitat tècnica que jo la visc, o la, bueno, veia amb una falta de sensibilitat pel reconeixement de preexistències, de geografies, de, no sé, de territori, finalment, no? Llavors, això que es produeix en el relleu passa igual en el moment de les persones que hi viuen, no? Les històries. I, per tant, jo una mica, quan acabo la meva carrera, ràpidament sento que m'estic incorporant a un col·lectiu de professionals que tenen com aliats unes tècniques amb capacitat de destruir territori. Clar, això és com una... Entro en crisi, no? Perquè dic, ostres, un arquitecte té aquesta vocació de construcció i entra en una indústria de la destrucció del territori. Bé, aquesta és una de les primeres... Sí, de fet, jo una de les raons per les que vaig deixar de treballar a despatxos és perquè, sent estudiant, era just l'època del boom immobiliari, sí. I treballava en un despatx d'arquitectura que era un arquitecte i 13 becaris, que l'única cosa que ja fèiem era urbanitzacions, urbanitzacions i urbanitzacions, i recordo aquella setmana que em vaig dedicar a esborrar una muntanya sencera de Màlaga i a posar vivendes que em van dir treu la pica de fregar la roba, el lavadero, perquè tots aquests pisos es vendran a Alemanya i els alemanys no renten la roba a mà. I va ser com, perdó, què estic fent aquí? No? Llavors vaig tenir aquella mena com de crac, que després vaig acabar al departament treballant, perquè preferia endreçar diapositives i fer fotocòpies i participar en projectes de recerques, que de sobte aquella consciència de que en un any i mig havia dibuixat trossos de parets o bugambílies a urbanitzacions que anaven d'Eivissa, Cap de Creus, fins a Màlaga. I no podia passar. Per tant, exactament, no? Veieu aquesta contradicció, no? A la universitat, un espai de transmissió de coneixement, et trobes aprenent unes pràctiques i no trobes pensament crític, no trobes el pensament que et diu, bueno, la tecnologia i el moment permetran la realització de la teva vocació constructora, doncs no. No, en aquella època va ser com molt, molt flagrant que les meves il·lusions d'estudiant universitària, d'una ètica adquirida, familiarment, no universitàriament, tot s'ha de dir, veia que o trobava lloc en una altra banda o jo no volia continuar en aquest... He de ser arquitecte i acabar amb fer això. Clar, després va venir la crisi. Jo vaig treure el títol el 2008, que ja sabia que no hi havia feina per arquitectes, amb la qual cosa la meva sortida a la universitat va ser encara més esmosa que la de 10 anys abans, perquè va ser aquesta situació de, bueno, ara que ja ha esclatat tota aquesta bombolla i que tenim aquesta arqueologia de la destrucció al voltant, ara què? Clar, ja, bueno,
ella demostra que la intuïció o la sensibilitat d'aquesta contradicció estava, i aleshores vaig començar a donar-me'n, potser insisteixo perquè visc al Montàver, al costat, que em vaig entretenir amb una... vaig fer un treball de dibuixar les línies de corba del Montàver. Les vaig dibuixar i després vaig dibuixar tot el que eren les muralles romanes i aquelles parcel·les quadrades, no?, del campament, diguem-ne, i les vaig superposar i vaig veure que la forma de la muralla romana s'ajusta a l'ametlla que fa el Montàver. I després vaig fer un altre dibuixet, tot separat, el territori, després això. Després em vaig dedicar a dibuixar l'arquitectura civil, religiosa i civil medieval. Llavors hi havia la catedral, el Sant Just Pastor, després hi havia la Generalitat, l'Ajuntament, també aquests edificis separats. I després em vaig dedicar a dibuixar les parcel·les de cases del segle XVIII. Bueno, llavors ho vaig anar superposant sobre una paret, pintat, al fresc. I vaig veure que el temps que triga un arquitecte en dibuixar les línies del Montàver és una hora. A la paret, pintat en fresc. El temps de dibuixar el campament romà són ja 4 hores, les muralles. El temps de fer tota l'arquitectura civil, gòtica i religiosa, doncs ja m'estava 3 dies. I després totes les illes, 4. Bueno, és a dir, el temps d'un arquitecte en reproduir la realitat és molt poc. I ara amb els ordinadors i no sé què, encara menys. Per tant, no hi ha consciència del gruix de temps que es produeix en la construcció d'una ciutat. No hi ha consciència, perquè el que està intervenint, la manera d'acostar-se és massa ràpida. Llavors jo vaig fer aquest treball amb una paret, amb una galeria d'art de la carrer Llibreteria, per això ho vaig fer, i després ho vaig dedicar a Santa Eulàlia, no? I després ho vaig tapar, està amagat, està allà, no? Com un acte expiatori del meu gremi, no? Perquè el meu gremi estava destrossant Poblenou i tot, tranquil·lament. Vaig dir, bueno, m'hauré d'expiar les culpes del meu gremi. Però el que sí vaig observar és que superposant sobre el Montàver, la muralla romana, les arquitectures, hi havia un reciclatge d'estructures. És a dir, que en els fonaments de la muralla romana és on es recolzaven alguns dels convents o alguna de les esglésies, aprofitaven... O sigui, hi havia una intel·ligència constructiva de reconeixement de fonament o de pauta, no? I clar, amb aquest exercici físic anava entenent que la ciutat, i sempre més ho he dit, després d'aquesta pràctica sempre he dit que la ciutat és una cooperació en el temps i que és molt difícil intervenir la ciutat sense entendre que li has de demanar permís als morts i permís als que encara no han nascut, no? Aquesta idea del poder del present, però que està totalment, o ha d'estar totalment connectat amb aquest diàleg amb els morts i amb els que no han nascut, no? I d'això ho dic perquè deies, la ciència és això, la ciutat és això, i el patrimoni finalment inclús és l'única expressió que tenim encara viva de la cooperació entre diferents disciplines. És a dir, si algú vol entendre com salvarem no la ciutat, sinó la política, tot, que és reconeixent horitzontalment les complementarietats de tots els agents, si no tenim un pensament cooperatiu, no aconseguirem realment ser respectuosos amb el nostre present i, per tant, amb els d'abans i amb els darrers. Per tant, jo proposava aquesta idea de cooperació en el temps com un element que podrien enllaçar, que és una actitud menys prepotent, no? És dir, bueno, hi ha una filogenètica, ja fa molt de temps que estem construint coses, estructures, no? O pensament, o coneixement, no? Fa molt de temps que... I això ve de... Hi ha molta gent abans, no? Llavors, tot aquest mecanisme de privatització dels sabers o d'utilitarisme dels sabers trenca totalment el rigor d'aquesta realitat, que és que sols no haguéssim fet mai res, no? Sense els d'abans no haguéssim seguit. Apunto esto, vale, ahí va. Vinga, por petanera. De fet, si em permets, i potser simplificant, no? Però d'alguna manera això posa de manifest la importància del context històric, no sempre. I això em porta a la primera de les teves reflexions, que ho
podríem resumir potser dient aquesta desaparició de les humanitats, o potser des de fa dècades en les carreres de ciències, no? És a dir, ensenyar les ciències de tal manera que les ciències fossin un fenomen aïllat o descontextualitzat de la societat, no? Com si no passessin dins d'una societat a la que es veuran sotmesos després aquests estudiants a aplicar uns coneixements sense més, no? Sense cap capacitat reflexiva. Això, de fet, nosaltres ens ho trobem sovint amb els estudiants del màster d'Història de la Ciència quan obliguem a fer aquesta reflexió des de la història, no? Perquè t'obre la mirada, prens consciència de que la construcció de la ciència, d'aquest coneixement científic, i amb això llegaria la segona de les teves, dels teus punts que acabes de comentar, que està lligat a aquesta idea del coneixement acumulatiu, no? Això es veu molt, molt fàcilment, per exemple, amb el patrimoni o amb les tecnologies, no? Sembla que les tecnologies doncs, passin també d'una manera descontextualitzada, no? I que no més aviat tot el contrari, no? El coneixement sempre es fa en diàleg amb l'anterior, no? Sense això no és possible continuar treballant, no? No sé, voleu dir alguna cosa? Sumar-vos al diàleg o... Tu, Cèlia, vols apuntar? Bueno, jo anava a comentar que amb això que explicaves tu com de l'expulsió de les humanitats, a l'Escola d'Arquitectura, per exemple, amb la introducció del Pla de Bolonya, l'assignatura d'estètica va desaparèixer. Nosaltres teníem el privilegi de tenir grans filòsofs a la nostra escola i em sembla que eren ja com l'aldea aquesta de l'Obèlix. Érem l'única escola d'arquitectura a tot el país que tenia l'assignatura d'estètica. Ara només queda història i teoria. I tot i així, de tant en tant, hi ha aquesta com explicació o reunió amb el rectorat o fins i tot amb la direcció de l'escola de no, història no és el mateix de teoria. No podem eliminar la branca de la teoria ni podem agafar història ni sumar-la a la teoria. És com una investigació, un plantejament diferent i una manera d'estudiar les coses. I tot i així hi ha com un... Bueno, però és el mateix, no? No és el mateix. I moltes vegades acostumem a acabar sent com el guia turístic de la pròpia escola o el profe que ve i que se'l convida com a fer l'anècdota. No, perquè mira, aquest any farem un projecte a Poble Nou. Vine i parla'ns una miqueta del barri. Jo, per què? Bueno, perquè ets del Departament d'Història, no? I parla del Poble Nou. Bueno, però no sé, sou 20 professors al Departament de Projectes, si voleu fer un projecte a Poble Nou, feu vosaltres la recerca, perquè no em convideu a mi, no? Jo puc anar i parlar d'altres coses, d'un altre tipus de plantejament, però no perquè heu de cobrir una mena de quota mínimament intel·lectual en el vostre exercici. És un exercici crític que heu de fer vosaltres des de la vostra part de la professió. Sí, sí, quan un metge li pregunta, un metge té un pacient... El primer que li pregunta és, vostè té antecedents familiars d'això o de l'altre? O sigui, és normal? Llavors, un arquitecte intervé en un espai de la ciutat, hauria de preguntar a l'entorn, no? Coses. És a dir, és absolutament increïble l'autisme volgut, l'autorreferenciat del creador, no? Descontextualitzat. Això és una cosa que hem patit moltíssim, no? Però és veritat que en el projecte de les Rambles, en un dels processos de cooperació i debat, es va incorporar una associació de guies, AGICAT, que és l'associació de guies que estan reconeguts per la Generalitat. No? I ells es van llegir el nostre document d'informe o lectura de la morfologia i una mica d'història urbana de les Rambles, i és impressionant perquè van fer una acció de guiatge a veïns i veïnes gratuït un diumenge, on van incorporar termes de la història urbana, que ells com a guies no explicaven mai. O sigui, vam descobrir que els guies turístics de les Rambles no parlen de la història urbana de les Rambles. Vull dir que també... I clar, ja ens vam adonar d'aquesta mancança uns i altres, no? Però vull que realment seria de molta més qualitat i més interessants pels propis visitants, a mi em sembla, que més que te parlin de peces aïllades... d'allò que relliga tot, no? Perquè bàsicament són persones que han vingut a Barcelona i no volen veure només monuments, no? O sigui, aquesta idea del context urbà, jo crec que aquí tenim persones que en saben moltíssim, o sigui, reivindicar que de la ciutat no es pot parlar
si no és amb aquesta capacitat de context històric i de context i de transformació progressiva, etc, etc. Vull dir que estem realment en juny, no? Vull dir que no és que no tingueu que estar com a departament, és que hauríeu d'estar mega subvencionats allà. I mega, clar, mega sí, ampliats, sí. No? Però des del moment en el que les guies turístiques de la ciutat o els plànols aquests que moltes vegades regalen als hotels, Barcelona és com una mena de massa amorfa en la que de sobte tens un dibuixet d'una Sagrada Família, un dibuixet d'una catedral i un dibuixet d'un parc, que són com illes flotant en un mar que no és això, amorfo, sense organització ni res, doncs estàs com retallant i creant com un collage fals en el de, que hi ha una sèrie de construccions totalment independents i que no tenen connexió entre les unes i les altres. Clar, perquè aquest és un altre tema. No tenim cap història crítica de la representació de la ciutat, per exemple. Seria interessant. Què dibuixes? I com ho dibuixes? No? És a dir, per exemple, el tema que us interessava a vosaltres del Parc de la Ciutadella. No? El Parc de la Ciutadella, jo crec que, no sé, està abandonat, entre altres coses, perquè ningú s'ha atrevit a redibuixar on estava el pes del parc, que eren uns continguts. O sigui, s'ha posat atenció al centre i al mur i no s'ha entès a què responia tot allò. És a dir, si no tenim aquest coneixement, els polítics no saben què fer-ne. Però és que si els urbanistes no ho dibuixen amb aquesta sensibilitat del que significava per la ciència i com s'estava posicionant Barcelona en el món amb aquesta aposta, no? I això manca, o sigui que realment jo crec que aquí és una mica el que jo deia, no? No podrem transformar la Barcelona del futur sense el coneixement de moltes persones, des de moltes disciplines. Perquè, clar, allò de l'arquitecte i l'alcalde és terrible. I és, va ser terrible. A vegades, malgrat tenir aquest coneixement, el que es produeix és una paràlisis. No, es va més enllà d'això, no? Per exemple, en el cas del Parc de la Ciutadella, malgrat tenir aquest coneixement, el regidor Siurana, si no recordo malament, va tenir o va posar damunt de la taula el projecte de construir en el castell dels Tres Dragons un què era allò? El castell de Harry Potter. El castell de Harry Potter, de un cuentacuentos. No? Exactament el mateix que han fet el Parc del Tibidabo, que és privat. Ah, sí, és privat, sí. És a dir, mercantilitzar, no? Però us en recordeu d'en Jordi Carrió, no? Que malauradament va morir fa un temps. Ell, els seus últims dies, estava lluitant per reivindicar la part de la Ciutadella i tots aquests... I era commovedor, veure un home de la cultura com ell, un poeta, un savi, amb aquest activisme, com dient, no pot ser, no? No pot ser que em mori sense que això es rescati, no? I jo recordo que una de les estratègies que jo li vaig proposar és fem un gran debat. I vam fer unes jornades en el Born i vam estar parlant, però no es va acabar allà. Aquest és un altre tema, que fins i tot quan construïm aquest debat cooperatiu i transdisciplinar, aquesta brevetat, no? Aquesta, o sigui, ni la community manager vostra podrà sostenir el que diguem, no per res, però vull dir que realment, és a dir, el gran repte és perseverar en aquest parlar, no? I reprendre, no? Perquè és que tot queda com encapsulat i classificat, no? Llavors jo, de veritat, penso que hauríem d'aquesta aliança d'història de l'arquitectura, d'historiadors de la ciutat, de geògrafs urbans, i vosaltres hauríem de, i amb honor a Jordi Carrió, hauríem de plantar-nos i fer un debat, organitzar alguna cosa parlant de la Ciutadella. Ja ho va intentar en Jordi i ho van intentar, però al final l'Ajuntament només parla que si connectem o no... No parlen de l'essència, que és que la ciutat també és el seu esperit de ciència, no? I de prova i d'error, i d'avançar. Tot aquí ha d'estar segur, no? Sí, bueno, ja a propòsit d'això del Parc de la Ciutadella, des de la nostra associació... Presenta't perquè hi ha gent que no sap qui ets. Sí, bueno, em dic Maria Cruz Santos i sóc la vicepresidenta d'Eixos Monuments. És una associació estupenda. És una associació dedicada a la preservació del patrimoni, tot. Quan dic tot, vull dir tot, també el patrimoni científic. Bé, doncs vam tenir la iniciativa, hem fet dos cicles sobre el Parc de la Ciutadella,
no vaig anar al teu, tenim molt d'interès en preservar el parc de la Ciutadella, però el primer que ens trobem és en la manca d'interès per part dels veïns. O sigui, és una cosa... Vam intentar que vinguessin els veïns, vam intentar fer un manifest que al final no va sortir per altres raons, però va ser el primer intent, d'això deu fer uns 5 anys o 6, i els veïns es van mostrar absolutament indiferents. I jo crec que molta gent el que pensa del parc de la Ciutadella que és el Hyde Park de Barcelona, o sigui, anem allà, fem aquestes activitats, el ioga, anar amb bicicleta per sobre de la gespa, el pícnic, aquestes coses, i el que significa històricament el parc de la Ciutadella ni se sap ni interessa. Bueno. Sí, i aleshores les autoritats, doncs, penso que d'una manera bastant populista, doncs deixen arrossegar i allà no és solament aquest sentit, sinó que contínuament estan havent activitats i activitats i activitats que l'estan malmetent. Jo, dos comentar, no sé, Cèlia, si quieres comentar. No, jo volia comentar una cosa. Tenint en compte el treball aquest de recerca que vas fer per les Rambles, que van sortir quants veïns exactament viuen a les Rambles, quanta gent viu exactament al voltant del parc de la Ciutadella, perquè es sentin part d'aquest parc de la Ciutadella. Clar. És que si tots són hotels i pisos turístics, òbviament no volen res del parc de la Ciutadella, més que anar a fer la migdiada de la gespa. A mi em sembla que els que... No tant, sí. Sí. A pujades sí que hi ha més gent, sí. Sí, sí. Sí, sí, el que és ja la zona de la Poble Nou. O de la Pompeu Fabra, que no hi ve ningú. Sí. Jo he vist... Clar, a part de la Ciutadella jo vaig veure aquest intent de fer lobby científic universitari, o sigui, la Pompeu Fabra, o sigui, el rector de la Pompeu Fabra, el Jordi Camí del Parc de Recerca Biomèdica, bueno, va haver com una sèrie de lobby d'equipaments potencialment amb aquesta temàtica de ciència, de recerca, i a mi precisament em van demanar com activar veïns, no? Però jo crec que jo això no ha tingut gaire recorregut pel que he vist. Es van reunir un dia amb la regidora d'Ecologia Urbana, però bueno, i alguna cosa es va parlar uns dies, no? Però el que em semblaria interessant és que hauríem d'ocupar aquests espais, no? És a dir, ocupar en el sentit de dir l'hivernacle, l'ombracle, els 3 d'agost, o sigui, potser hauríem de ser creatius i començar a fer uns programes públics de conferències, de xerrades, i anar com reocupant els que estimem la ciència, els que estimem el parc, és a dir, i anar creant massa crítica. O sigui, jo el que m'ha funcionat sempre és la transmissió de coneixement. O sigui, la gent, si realment va a un lloc i sent que no li donen lliçons, sinó que li estan transmetent coneixement i es va enriquint, va vinculant-se. Jo crec que el tema és com tornem a revincular, no? Com tornar, no pensant només que l'oci, o no només pensant... No, és a dir, quina part de la ciutat perdem si perdem el castell, no?, dels Tres Dragons, si perdem l'hivernacle... I això no se m'acut res més que un activisme d'anar allà a fer xerrades i vinga, i avui és dissabte, avui parlen d'això, i avui parlen de geologia, i avui parlen de... No sé... Sí, bueno, en realitat la societat ho ha fet, no?, i continua fent-lo, continuem en certa manera també en la mesura de les nostres possibilitats fent-lo, des de fa 10 anys es fa una sessió de màster en el parc i s'explica el parc del màster d'Història de la Ciència, que és el màster interuniversitari. Des de fa 10 anys fem una sessió de tota una vesprada en el parc, expliquem els edificis, expliquem la relació de la ciència amb el parc. Vull dir, evidentment això és un activisme modest, no? Però va en la línia en la que tu dius. Si a més d'un màster d'Història de la Ciència que es preocupa de fer una sessió ahir, hi ha un altre màster de jardineria i ne fa un altre, i n'hi ha un altre màster de no sé què i ne fa un altre,
Jo crec que això és més important que no reunir-se el rector, clar, el director del parc de recerca de no sé quantos, que ho fan un dia en el diari i s'acaba. Però potser en aquests col·loquis que comencem, és a dir, per què no construïm un programa públic de cada dissabte, una vegada sou vosaltres, altres és la gent d'Història Urbana, és a dir, els de SOS, o sigui, que cada un es demani donar una xerrada sobre algun aspecte. Un programa públic i tota la difusió i més, la vostra community manager, la teva, les persones... És a dir, jo, sobretot, aconseguir estar en algun diari d'aquests que només existeixen. El problema, crec jo, és que tot això en realitat acaba aparentment en l'oblit perquè du un ritme i uns temps diferents. Tu estaves parlant abans del temps, però clar, el treball acadèmic per una banda, però el treball docent d'ensenyar o de transmetre coneixement o de construir coneixement i fer recerca, això té uns ritmes i uns temps que cada vegada estan més dissociats del ritme de la política, del ritme dels mitjans i del ritme del capitalisme cap a, embogit cap a on ens porta. Però jo crec que hem de jugar amb no caure en la tentació de agafar aquests ritmes i aquests temps. No, està molt bé. Sinó construir al nostre ritme i modificar en aquest aspecte el temps. Perquè el temps, i tu ho deies abans, aquesta cooperació en el temps, això té molt més recorregut, probablement. El problema és que la destrucció ens pot adelantar per l'esquerra, això està clar, no? Però, clar, una de les meves fantasies constructives, que és una fantasia, és una utopia, és que el legislador fóssim el poble i no els nostres representants polítics, i és una utopia, i l'altra és que poguéssim la ciutadania experta en alguna cosa, si s'ha posat d'acord amb molta gent, pogués fer un contracte programa la ciutadania amb els polítics i no al revés. O sigui, normalment els consellers diuen vaig a fer un contracte programa amb aquesta universitat. Mira, Universitat Politècnica, et donaré diners si fas això, això, això i això. Vale, llavors la universitat diu, sí, sí, ho faré. I llavors la Generalitat els dona diners. Bueno, ara fem-ho al revés. La universitat decideix què vol fer, quins professors vol, quines recerques, què és l'emergent, ho ha parlat amb la comunitat científica, ho ha parlat amb els veïns, és evident que la Politècnica només ha de fer això, això i això. Economia, no sé què, el que sigui. Demostrant que ha fet la traçabilitat d'aquests debats, de cantar. Llavors, de sobte, una universitat té un programa docent d'investigació i d'activació de la societat. Vale? Com que ha fet el més difícil, ell fa el contracte programa amb el polític. Li diu, miri, polític, vostè podrà seguir governant si em passa tants milions. És a dir, aquesta, ja sé que és utòpica, però bueno, jo ho deixo, perquè a lo millor... És a dir, el poder d'influència per transformar la realitat que el tingui qui se'l treballa, qui escolta, qui observa, qui, no? Perquè és que el que és impressionant és que li deixem les regnes de la capacitat real de transformar a uns representants que per les dinàmiques aquestes que tu dius doncs ni tenen temps de situar-se, ni tenen temps d'escoltar-nos, ni tenen temps de decidir res. No? Vull dir que ells mateixos són inclús les vocacions polítiques que puguin nobles, se'ls suposa nobles, que puguin haver de la gent que s'incorpora això, o deconstrueixen la maquinària administrativa política actual com a gran repte científic i tecnològic. És a dir, escolti, com que és una cooperació en el temps, s'ha acabat, encara que a mi em votin cada 4 anys, si concertem amb la ciutadania un contracte programa a 10 anys per tema d'habitatge, a 20 amb tema, doncs és igual qui es posi. Tots tindran la missió de complir aquest... Enteneu o no? Vull dir que jo crec que estem davant del repte de construir nosaltres els temps... Això que deies tu em sembla genial, però ho hem de fer. Per tant, aquests debats, aquests col·loquis, s'hauríem de poder com sumar. O sigui, hauríem de creure'ns que estem fent ciència, debatent-ne i pensament crític, i això hauria d'anar fent, no sé, hauria de tenir un pòsit de... Miri, li passo això i pensi que han intervingut 8.000 persones durant 4 anys amb aquests documents. Això, si sabéssiu com es fan les lleis al Parlament, amb 4 fulls, saps? Amb 4 fulls. I quan teniu tots vosaltres teniu de Barcelona, dels edificis, de la història, molt més.
Bueno, jo ja que deies que feien la sessió de màster, jo he fet moltíssima ruta a la Ciutadella per públics de tot tipus, de veïns, d'escoles, d'investigadors del centre de... Per què no et presentes? No sabem qui ets. Ah, sí, perdó. Bueno, jo soc Miquel Carandell i soc membre de la societat i treballo al Museu de Granollers, que organitza algunes de les xerrades del col·loquis, i també organitzo un altre dels col·loquis que a més tenen relació amb la Ciutadella, que són sobre la història i la relació del zoo de Barcelona amb la ciutat. I una mica ja mirant cap al futur també del zoo, a veure que són tres sessions que ja que estem, aprofito per fer la promoció. I i us convido a venir perquè la idea d'aquests tres col·loquis no és tant fem unes petites presentacions, però no és tant fer una xerrada sobre la història del zoo, sinó parlar d'aquesta forma més taula rodona, debat, sobre aquesta relació del zoo amb la ciutat, no? I en diversos sentits de la relació amb els polítics, amb la ciutadania i la concepció dels animals, com han anat canviant en la història, i els models de zoo. I són tres sessions que, si voleu, pues, sí, esteu convidats. Sí, s'interessa molt. I de moment sembla que, si tot va bé, el director del zoo estarà en una de les sessions, o sigui que hi haurà debat. I ja sabeu que el tema del zoo està calentet, o sigui que serà interessant. A part d'això, pues, jo trobo que, per una banda, la Ciutadella s'utilitza, en el fons la gent l'utilitza i això està bé, no? També és positiu. Jo trobo que, bueno, que la gent estigui allà fent ioga, vol dir com una cosa dolenta, entre cometes, però jo trobo que està molt bé que sigui un parc que s'utilitza, que està a tope moltes vegades, hi ha molta gent. Potser fins i tot s'hauria de potenciar més aquest aspecte, que no, perquè a vegades el parc no està pensat per això, en algun sentit, no? I això no té res a veure amb que es conservi els monuments, no? Sobretot el problema de l'ombracle i l'hivernacle, perquè ara sembla que el Castell dels Tres de Volta solucionat, no? Més o menys, crec, o no sé com està. Sí, el que passa és que, a veure, tampoc podem escatimar que no és el Hyde Park de Barcelona, no és tan gran ni és tan continu. Hagués sigut millor lluitar perquè el Provell fos realment el que era i que poguéssim anar des de Montjuïc al Parc de la Ciutadella caminant de forma còmoda. És a dir, jo crec que la ciutat no resol els seus espais de sistemes lliures, de passeig i d'arbrat i d'ombra, no ho ha resolt. I no se li pot demanar al Parc de la Ciutadella que de sobte, en la ment del visitant, sigui aquest. O sigui, també hem d'anar amb cura de no sobrecarregar un espai que té una dimensió i un equilibri de mides i d'altres equipaments. O sigui, sí, bueno, clar, que ja veus gent fent ioga, algú que va... i un diputat, sí. O sigui, que tens allà una barreja. Però que també seria interessant... Però a mi un casament castrense, també, a la vegada. Sí. Ja, però el que és interessant és sumar continguts i possibilitats, però no especialitzar. Aquesta mania de la ciutat neoliberal d'especialitzar i ser extractiva, no? Aquí hi ha zona verda, doncs ja, aquí s'ha de poder fer tot. A veure, un moment, depèn, no? Perquè si estàs a l'ombracle i estàs entre aquelles plaques, és un rotllo, és un ambient, és un àmbit, és una... Llavors, clar, no tot serveix i no tots els espais poden donar totes les expectatives de gaudi, no, doncs, depèn que vulguis, te'n vas a Collserola, depèn que vas a Montjuïc, depèn, és a dir, també aquesta diversitat de qualitat dels espais perquè estan condicionats per uns antecedents històrics o d'equipaments o d'usos, no sé, a mi el que em molesta és que tot acaba sent igual, tot acaba sent igual, tot és per estar bé, bueno, doncs al final estem fatal i no estem bé, no, de veritat, perquè al final jo vaig, a mi m'encanten les arbres i no estic bé quan vaig a la Ciutadella i veig que no està bé la jardí, no està ben cuidat, no funciona. És que a Barcelona té molts pocs espais verds d'aquests verds amb arbres i ombra, sí, de relaxar-se. És bastant miserable, llavors. I llavors estan sotmesos a una pressió, que no és el problema que hi hagi ioga i la bicicleta, no sé què, és la sobredensificació d'activitats i de visitants que es resulten molt... No, aquí no hi ha culpa de ningú, eh? No, però no, és precisament... És...
No, però és la manca de disponibilitat d'espais, no? I clar, que hi ha el cas extrem és el Parkway, que estava tan massificat que ja era com un espai totalment, bueno, en risc, escoluït i patint, que bueno, i les plantes, tot. Al final, què s'ha fet? S'ha tancat perquè l'has de protegir. Però bueno, que acabarem tancant també el parc de la Ciutadella perquè s'ha de protegir, o d'alguna manera la ciutat ha de ser capaç de generar unes alternatives verdes per rebaixar aquesta acumulació. Però com no ho fa... No sé, jo el que dic és que a mi m'agrada... Jo anava de petit a veure el Museu de Geologia, que m'encantava. No sé, jo tinc records d'anar allà a aprendre, també. Només a passejar, anava a aprendre. No sé, era una sensació de uau, no? No sé, la vivència, la qualitat de l'experiència era a molts nivells. O sigui, el que vull dir que és una pena, és com les Rambles. O sigui, la Rambla té tants elements interessants i de tota mena, que és una pena que només pensis a simplement que no t'atropelli una persona despistada mirant el mòbil o que no... És a dir, és com recuperem la qualitat de l'experiència cultural, històrica, humana, i també acceptant que en aquest moment tenim molts visitants. Per què no? És un altre... Bueno, per què no? A mi no m'importen. Però el que no vull és que em redueixin el grau d'experiència que puc tenir. I sobretot m'agradaria que la ciutat em sorprengués, m'ensenyés, em seduís, i està perdent aquesta capacitat, no? És això el més. Sí, bueno, jo primer volia puntualitzar una cosa, perquè jo veig que sovint es té aquest concepte, patrimoni i monument. Sembla que el monument només hagi de ser la catedral. És que un parc és un monument, ho pot ser. I ho és, de fet ho és, i són monuments moltes més coses, la trama urbana, la forma com s'han dibuixat els carrers, la forma com es fa una plaça, com s'han acumulat vivendes en un lloc i com més endavant s'han esponjat. En fi, monuments o patrimoni, millor, monuments potser no ho sigui, però patrimoni ho és molt. Les cases que s'han fet pels obrers també són patrimoni. També s'han de conservar perquè també és una forma de vida i una expressió del passat, i d'aquell passat venim. O sigui, que cal fer això. En quant a la Ciutadella en concret, és que jo trobo que el menyspreu comença des dels poders públics. Quina part de superfície de la Ciutadella es va construir en el seu moment i quina part de la Ciutadella hi ha en aquest moment? Doncs no diré un número perquè no recordo exactament, però començant per el poliesportiu, el creixement del zoo, el menyspreu, per mi el menyspreu físic evident més gran que hi ha és quan arribes allà a davant del Parlament, que hauria de ser teòricament la seu de la democràcia i tot això, i trobes que el zoo està allà al costat, però tan al costat que han deixat un corredor que no m'he volgut apropar, però suposo que en aquell tros el que deu haver és porqueria, gent que va allà a aliviar-se, llançament de llaunes, etcètera, etcètera. És com dir, bueno, aquest palau que es va fer en un seu moment no val absolutament res, que aquesta seria una altra cosa, però no sé si no toquen aquí, parlar dels entorns que no estan protegits, no? Clar, sí. Esclar, és que tot això és un menyspreu absolut, absolut pel patrimoni i pel parc, saps? Sí, sí, sí. Aquí també hi ha un tema que bueno, jo estic sempre amb aquesta idea de la cooperació i d'anar-nos parlant, no? Que em sembla el més interessant d'estar... Bueno, junts, no? Una mica en aquesta contemporaneïtat en la que ens trobem, no? Que aquesta idea de patrimoni també seria molt bonic que estiguessin contínuament definint què valorem com a patrimoni, perquè cada generació... És a dir, el que ens falta és que sempre es pensa que el que defensa el patrimoni és un conservacionista, un no sé què, un romà... És a dir, no és veritat, perquè quan tu decideixes què és patrimoni en aquest moment, estàs marcant unes pautes... Estàs construint la història dels que vindran després. Exactament. Quan decideixes protegir un edifici
un i l'altre no, estàs deixant uns testimonis pels que vindran d'aquí 20 anys. Amb la qual cosa, el fet de crear aquesta aura del que tu valores ara i el que menysprees, perquè té aquesta altra banda negativa, és una conformació del discurs històric. Clar, i un dels problemes que tenim és que no s'atreveixen els poders públics a obrir el meló de que debatem sobre què considerem ara que és patrimoni. Per què? Perquè hi ha una cosa més important que això, que és això. O sigui, bueno, però la mercantilització de les nostres béns, de la nostra ciutat, les gentrificacions, tots aquests fenòmens passen per una cosa que l'hauríem de posar ja realment, científicament, en qüestió, que és que les coses tenen un valor només econòmic. Doncs no, cultural, científic, històric. Llavors jo crec que és la gran oportunitat de totes les persones sensibles que, diguem, ja definitivament anem a iniciar de forma permanent i continuada aquest debat sobre què té valor per a nosaltres. Perquè, clar, si no, només hi ha el valor econòmic. Però, clar, nosaltres hem de fer una ofensiva impressionant. Vull dir que aquests col·loquis s'han d'ampliar. No, estava pensant... La community manager té que posar-se fora, eh? Punta, punta. Mira, estava pensant, i canviant d'espai de la perdona. ciutat, i pot ser un bon exemple per a totes aquestes reflexions que estem portant a terme ara, no? És el recinte modernista de Sant Pau. Sí. El recinte modernista de Sant Pau. Allò és un espai, allò era un hospital que prèviament estava aquí. Era l'hospital de la ciutat. Aquell recinte modernista de Sant Pau que s'ha construït ara, s'ha rehabilitat, d'alguna manera s'ha reutilitzat, no s'ha rehabilitat l'arquitectura vella, però s'ha privatitzat l'ús. D'un costat ha desaparegut i sense cap mena de participació dels barris que envolten el Sant Pau, no s'ha restaurat ni s'ha tornat a obrir al públic comptant amb els barris. I no hi ha cap projecte de programa de història de la medicina? O no hi ha cap... Hi ha un parell de galeries. Els projectes que hi ha, sí que n'hi ha, però són sempre de caràcter... Metge. No, és un projecte lliurat al turisme, sí, costa 12 euros l'entrada, però tu parlaves, per exemple, i amb això vull dir, lluites veïnals en la transformació d'aquesta ciutat en els anys 70 i 80. Aquell hospital es va transformar gràcies a aquelles lluites d'una manera decisiva en la restauració que es fa d'aquest espai. Això no té cabuda. No té significat, no s'explica res d'això, només s'explica una arquitectura que ven. Uh-huh. I, d'altra banda, es fa pagar al públic, fins i tot als veïns. Uh-huh. És a dir, tu deies, no hi ha espais verds a la ciutat, però allò es ven com una ciutat jardí. En canvi, si vols passejar per allà dins, disfrutar d'un espai tranquil de la ciutat, has de pagar 12 euros per... No, ara està totalment tancat. Jo, de fet, el vaig visitar fa un parell de setmanes perquè he de portar un grup d'estudiants d'arquitectura. El recinte modernista? El recinte modernista. I clar, hi ha una mini zona ajardinada, però en realitat està tot pavimentat perquè és el que passa amb tota l'arquitectura que restaures, que és que si tens jardins, l'aigua es filtra, fas malament els fonaments i surten humitats a les parets, i llavors de sobte trobes espais rehabilitats però totalment morts. Vas a visitar el claustre de Sant Pau, sí, i no hi ha ni una maceta. És la pedra netejada, raspada, amb la qual cosa... Però bueno, per això era un claustre amb una font i unes plantes. No, però clar, és que si no es fa malbé, no, i has creat aquesta mena de cadàver petrificat, i a la zona de Sant Pau doncs hi ha com unes voreres, però pràcticament tot està pavimentat. I el jardí, bueno, el jardí de la zona verda on podien passar ja els malalts o els veïns, ja no existeix. És que aquí el que s'està veient és que una de les missions de societats com la vostra és com reculturitzem la classe política i professional d'aquesta ciutat. O sigui, que vinguin a classe, no? És a dir... Com? Amb molta prudència en alguns casos, perquè també moltes vegades amb la millor voluntat tractem de fer alguna pedagogia davant de les persones que tenen capacitat de decisió, no? I bueno, pot sortir molt malament. Molt breument, no és una anècdota, per a mi va ser un disgust enorme. Durant molt de temps vam estar lluitant per a recuperar la memòria de que en el carrer Benet i Mercader del barri de Gràcia havia viscut Félix Martí Ibáñez, l'autor
de la primera llei de l'avortament en Europa durant la República, un pensador llibertari que va acabar d'historiador de la medicina en Nova York. I havia viscut allí i havia tingut un consultori sexològic en una casa que encara estava allí, a més amb dos arbres preciosos. Carrer, quin carrer? Carrer Benet i Mercader, que dona al Mercat de la Llibertat. Bé, mobilitzaren molt a l'Ajuntament d'aquell temps. Ferran Mascarell era el director de l'ICUP i van posar una placa en la cantonada del carrer Benet i Mercader assenyalant que en el número 13 estava la casa de Félix Martí Báñez. No vam tindre la prudència de veure de qui era la casa. Tres mesos després, els propietaris de la casa, acollonats de que els catalogaren la casa, l'enderrocaren, se carregaren el jardí i actualment han construït un horrible edifici de quatre pisos que són apartaments turístics que donen a Via Augusta perquè el jardí donava a Via Augusta i la casa al carrer. La casa sí que manté l'altura, però ara és un apartament turístic i tot el jardí un edifici. Som nosaltres els que alçarem amb la millor voluntat una alerta que no havíem... No, per descarregar-te ho haguéssim fet igual. Els cadàvers dels edificis. La catalogació i el fet de tindre el catàleg de vegades és una arma perillosa, perquè... Però ara estem una mica en discussió d'això, perquè la idea és que si nosaltres pensem que catalogar és només posar en valor i res més, sense cap política. Clar, el problema és que el catàleg és només això i, a més, és una llista de tot allò que no està en el catàleg, se ho podem carregar. Però aquí tens un munt de persones que estem intentant lluitar perquè aquest catàleg que no s'atreveix cap ajuntament a fer, però que caldrà fer-lo, nosaltres no volem... O sigui, si tu a cada element de valor patrimonial, històric, arquitectònic, cultural, el poses com una pedra, això és important, i no li dius com s'ha de cuidar, com s'ha d'acompanyar els seus propietaris, amb quins incentius, quines característiques tipològiques, per què podria servir aquell edifici per les seves característiques. Si tu com a administració només classifiques i no tens cura, acabes sent el que dius que ha passat. Tot i això t'he de dir perquè no pateixis, aquests propietaris ho haguessin fet més tard o més d'hora, això que han fet. Vull dir que tu no has estat en absolut, vas precipitar alguna cosa que ara hagués passat igual. Jo et demanaria que t'escarreguessis de culpa perquè segur... Ja, però no. Però et dic una cosa, podem arribar a fer un catàleg que els obligui a enderrocar i a reconstruir, perquè segur que tenim fotos. A veure, això és una cosa que... Bueno, jo he estat durant 3 anys... 4 em sembla que hem estat. Hem estat treballant amb un grup de persones, una d'elles, bueno, tots molt qualificats, però us donaré un detall només d'una de les persones de l'equip. Ha estat l'autor, juntament amb un historiador, d'aquest llibre que es pot descarregar gratis sobre les cases fàbriques del Raval, no? Que suposo que els heu vist, sí. Perquè conté molts elements també d'història de la tècnica, no? Bé, aleshores, és clar, hem anat reflexionant sobre aquests temes, però jo tinc una cosa personal. Jo crec que està molt bé tot, però que també hi ha una cosa nova. Vull dir, a veure, és cert que en un moment determinat la ciutat canvia i en aquests moments tenim elements tecnològics que, bueno, primer, tu has de fer una fitxa ben feta. Clar, no només que posin la placa d'aquest senyor amb un escrit, perquè, a veure, jo hi he estat posant plaques, llavors en realitat no demanen moltes coses, no. Demanen bueno, tot de gestió, no? Això que dius tu. Com, a veure, ara, per dir, a Gràcia en aquest moment han aconseguit els veïns que s'hi fessin un pla de patrimoni, salvant tots els interiors d'illa. A què? A base de protestar perquè tiraven uns arbres. Pues, aleshores, en aquests moments també hem de pensar que el catàleg ha de ser generós, ha de donar informació, aquesta informació ha d'arribar a la gent, ha d'arribar als propietaris, que prenguin consciència. Clar, al final poden passar moltes coses, des que caigui una bomba, per dir alguna cosa, que sé jo, es cremi. Però aleshores també ara tenim elements tecnològics per muntar uns bons repositoris d'informació. Perquè, és clar, es fa molta feina. Hi ha molta feina feta. A la Villa Olímpica van fer molta feina. Ahir parlava precisament amb l'Oriol Granados,
no sé, per vosaltres el coneixerà algú, no? Però bueno, era arqueòleg i director del Museu d'Història quan es va enderrocar la Villa Olímpica, no? Clar, què va passar en tot l'inventari de la Villa Olímpica? Sí, es guarda, es troba en un lloc, no sé què, però no l'acabes de trobar. També era un moment, fa uns quants anys, que no hi havia tanta tecnologia. Però tenim tecnologia per fer uns bons repositoris que no omplin de papers, es pot fer online, el que sigui, i llavors, esclar, tens sempre això que ets segur. Però clar, si fem un catàleg que es fa de pressa i corrents i que es posa el número 42 del carrer Mallorca, bom, ja està. I llavors aquella fitxeta que diu que conserven la fachada la fachada i el cromatismo i els elements importants. I no s'acaba de fer molt aprofundit. Això és molta feina. Però, bueno, comencem per alguna cosa. Ho fem. A veure, aleshores, què passa? Que és clar que no arriba la gent i després, doncs clar, si van a buscar la fitxa, resulta que la fitxa no diu res. No diu res. No? I després nosaltres vam insistir molt amb el grup que vam estar treballant en que el patrimoni no solament s'ha de mesurar pel valor arquitectònic, sinó per lo que hi va passant allà. Bé, i el valor tecnològic. El seu valor i de memòria històrica, no? Clar, ja ho he dit abans, la Marie Cruz, no? Per exemple, les cases treballadores representen, doncs, bueno, això que estem dient ara, hem deixat de fer gent, cases per la gent treballadora. Doncs mira, home, vam fer aquella època, no? Una cosa que podem fer, que ara, clar, s'està fent el pla director d'urbanisme, si es creia com el nou pla general, no? Que no s'havia fet des del 76, i el tema del patrimoni no l'han quasi tocat. Val? Ara és una mancança. Una cosa que proactivament podríem dir és que una sèrie de col·lectius, això, és a dir, que ens oferim a decidir, a crear el camp cooperatiu de disseny d'això i que les qüestions de ciència les ompliu vosaltres, de tècnica, nosaltres les de... O sigui, l'ideal perquè una societat vegi el valor del que entre nosaltres decidim que té valor és que entre tots posem temps per traspassar aquest coneixement. És a dir, jo crec que per això he començat amb això, aquesta idea de cooperació, perquè és una cosa que jo he sigut molt amant de defensar la participació en l'urbanisme, però m'he adonat amb els anys que la participació marca com una jerarquia. Algú té la visió, fa el disseny de l'acció i convida a participar. Val? No. O sigui, cooperació. Res de jerarquia. Perquè, clar, si no, aquell que està portant els regnes diu ara participes i ara ja no. T'atreu. Perquè, clar, a mi no m'importa participar si després em donen les eines tecnològiques de fiscalització. O sigui, totes aquestes associacions que durant temps han estat fent fitxes i formació ho entrega a una administració que ho redueix a una fitxa petita. Ja és un... Però almenys que li digui, miri, ho anirem actualitzant contínuament, vostè pot fiscalitzar. No tenim les eines de fiscalització sobre les nostres administracions. Per tant, jo crec que és bàsic dir, bueno, mentre no tinguem eines de fiscalització de la nostra participació, volem i exigim cooperació. Què vol dir? Quina part fa l'administració, quina part fem els activistes, quina part fan les associacions, les experts... És a dir, han de reconèixer que aquesta tasca és tan immensa que el que ha de fer és cridar a voluntaris, marcar una col·legiació de persones des de la universitat, qui vulgui, una crida oberta a qui vol sumar-se a aquesta construcció col·lectiva del catàleg. La gent es diu, jo vull estar per això, nosaltres som una societat d'història de la ciència i tal, i volem aportar o volem revisar les fitxes que tinguin a veure amb això. Ella, doncs, és a dir, això generaria de sobte, la community manager tindria molta menys feina. Perquè, hola, perdona, Laura, no es diu? Júlia. Júlia, hola, Júlia. Gràcies per tot el que faràs per nosaltres. No, ja pots comptar amb nosaltres per aquesta iniciativa. Però ja que hem estat aquí, o sigui, el seu departament segur que ho farà. SOS Monuments segur. Jo també. Aquí aquesta... Ja, però com jo soc associada... Parella savis. Com jo soc associada, bueno, en realitat no puc investigar. Bueno, a veure, perdona. Molta gent amb aquesta... sala investigat sense subvenció, Sí, sí. No, però vull dir que realment penso que aquest és el canvi, que és dir, no ens hem de ser una mica proactius, o sigui, autorreconeixem-nos amb l'agència suficient com per decidir, a partir de l'experiència que moltes persones tenen en això, quina seria la situació ideal, el camp de treball ideal per fer aquest catàleg en condicions. Vinga. Pues aquí estem. Sí, jo el que voldria dir que en aquesta ciutat hi ha
una gran massa crítica de persones treballant sobre la ciutat. A veure, moltes vegades es desvaloren des de les instàncies, institucions que fan coses ells mateixos. Bueno, sí, no sé si algú coneix l'associació de veïns o el grup d'història, perquè no sé exactament ja com se diuen, del Fort Pienc, sí. Un lloc com a desconegut en aquesta ciutat. No? Això, què és això del Fort Pienc? No? Uh-huh. Pues allà hi ha una associació de veïns amb una gent que sense cap mena de subvenció fan una quantitat de treball extraordinari. No? Mm. I això passa també amb altres centres d'estudis, l'Arxiu Històric del Poble Nou, no? El Centre d'Estudis Ignasi Iglésia, Tot Història, però què passaria, de Sant Andreu... Si... Tot aquell, després, si mireu, entreu a les pàgines web aquestes que hi ha algunes que estan relativament bé, o Barcelofília, relativament ben feta, vull dir que hi ha una massa crítica. Bueno, doncs aquesta massa crítica... Doncs reunim-nos la massa crítica i demanem a l'Ajuntament... No, però tu fixa't, no? Hi ha un... Volia preguntar-li a la Cèlia per, a partir d'això precisament, perquè massa crítica n'hi ha i a vegades i patrimoni ben catalogat existeix, com per exemple el dispensari antituberculós, no? Uh-huh. Una obra del Gatpac de primera magnitud. Que hi ha com 7 anys de diferència entre la inauguració de l'Hospital de Sant Pau i la finalització del dispensari antituberculós del Gatpac. I un està com superprotegit i és superturístic i l'altre és com allà com... Yeah. Sí, sí. El dispensari i la inauguració de Sant Pau és que el antituberculós sí, hi ha menys de 10 anys de diferència. Per què? No, no, sí, no s'estan comparant. En absolut. No, jo no s'estava comparant. Simplement el que volia posar damunt de la taula és això està considerat patrimoni i ara aquest patrimoni, per exemple, en mans públiques, de determinades institucions públiques, pot esdevenir una moneda de canvi i de disputa política, no? Potser tu ens pots dir alguna cosa més al respecte, no? No, jo és que no sé com està la situació. Bueno, això surt a coalició a que aquest any la Setmana d'Arquitectura de Barcelona, que jo coordinava les activitats, estava dedicada a la Bauhaus i l'arquitectura del moviment modern. Llavors teníem una sèrie d'edificis, una a cada districte, perquè s'ha d'estructurar la ciutat en les seves activitats i s'havia de muntar alguna cosa al Pavelló de la República, que ja està també... abandonadet, el dispensari antituberculós, els jardins de la Universitat de Barcelona, perquè el jardiner que el va dissenyar estava dins d'un moviment i tal, i llavors hi va com d'una sèrie de reivindicacions i també el tema del dispensari. I vam muntar una xerrada i unes conferències i el que jo vaig proposar a la Fundació Mies van der Rohe, que era la gran comissària d'aquest event, és no portaré cap arquitecte a parlar del dispensari, perquè estic farta, jo com a arquitecte estic farta d'escoltar les mismes explicacions del dispensari i que em torni a parlar del Gatpac i em torni a parlar dels anys 30, prefereixo que expliquin la creació del dispensari, no com la construcció físicament i la cristal·lització d'un projecte arquitectònic, sinó com tota una qüestió de necessitat de la lluita antituberculosa de la ciutat. Diu, perquè si l'arquitectura no us agrada i no us interessa el moviment modern, almenys que us interessi el conflicte i el problema mèdic important que el que porta la superdensificació, les faltes de vacunes, el no sé què, que va funcionar molt bé la trobada al final. Però era aquesta reivindicació de fora, des de l'àmbit de l'arquitectura i que també parlen amb altres companys quan els deia no vindran historiadors de la medicina. Oh, que interessant. Diu, clar, perquè com sempre anem a dispensari i vas a buscar el mateix llibre que t'explica les mateixes coses dels arquitectes i és, però no, és que els arquitectes no estaven treballant sols. Però Cèlia, tu saps que quan jo era regidora de Ciutat Vella vaig mirar les estadístiques de la salut dels veïns i veïnes de Ciutat Vella. I la tuberculosi ha tornat. Sí, i del que patim més els veïns i veïnes de Ciutat Vella és dels pulmons i també la tuberculosi. Perquè, entre les coses, tenim no sé quants transatlàntics aquí cremant lo cremable i el Prat i l'avió i el no sé què. És a dir que aquest edifici el necessitarem nosaltres al final. Sí. Però potser... O sigui que... Ui, tenim un violinista aquí, ja el veig. Bueno, en el tejado. Doncs... Sí, em sap greu perquè
No, el tema... que la nostra conversa donaria per a... No, no sé si us heu estat còmodes i us ha interessat o no, perquè ha sigut una mica... Bueno, ella és veïna del barri, però jo estic a Sant Antoni, o sigui, tampoc quedo gaire lluny. No, tu ets del barri, ja. Bueno, de totes maneres, com que ara li donaré la veu cantant al Miquel i després podem continuar... Sí, tant. Moltes gràcies. Escolta, farem això, no? Farem aquesta aliança? Sí, vale. Treballarem, no preocupis. Si la Itziar diu que s'ha de muntar, jo us aviso, que les coses... La muntarem. No, nosaltres treballem molt. Esteu avisats. Bueno, pues tenim aquí el Miquel Muñiz, que crec que és millor. Bueno, ell és becari del Conservatori del Liceu i ha acceptat doncs, venir aquí a... I també és el fill de la profe de música del meu institut, que ho he de dir, ho sento, però és que és fantàstica i llavors, bueno, ell també. I ha acceptat venir aquí a tocar-nos un parell de peces i, bueno, com veureu, és un luxe tenir-lo aquí, però bueno, us deixo que ell mateix les presenti. Bé, doncs, el repertori que porto aquí, bueno, primer de tot, gràcies per ser aquí, estic molt content i estic molt, molt content de compartir amb vosaltres aquest moment musical, la veritat. I el repertori que porto crec que és molt adient per tocar en aquesta sala perquè és música de Johann Sebastian Bach, un compositor alemany del barroc, que va composar tres partites i tres sonates per violí sol, les partites més de caire tradicional i basades en la música tradicional i profana, i tres sonates, que jo tocaré dos moviments de la primera, que eren més de caire religiós, que es tocaven en grans esglésies i que requereix tocar-les en aquests llocs perquè hi ha moltes veus que es van com solapant i tal. No sé, ja ho anireu veient. És una música molt bonica, realment. I una de les característiques de les peces que tocaré és que Bach era organista i es poden distingir moltes veus en les composicions. La primera és un adagio, que és una peça molt lenta amb molts greus que gràcies a la reverberació de la sala, llavors quan toquen, bueno, quan canten les veus més agudes, fan com una espècie de cantarella de no sé com explicar-ho, és molt complicat. Ho explico perquè crec que llavors quan escolteu podreu imaginar-vos-ho i serà com, "Uah, vale, ho estic entenguent." Aleshores, i llavors el segon moviment que tocaré serà la fuga, que és característica perquè hi ha un tema, un subjecte que es va repetint durant tota la peça i va creixent la música a través del tema. Thank you.
Thank you.